El Centre d'Atenció Primària Vallès Oriental està de celebració perquè compleix 50 anys. Aquest és l'acte institucional per commemorar mig segle de vida del primer CAP que va tenir Granollers. Els responsables de l'equipament consideren que es troben en un bon estat de salut, ja que el model d'atenció dels anys 70 ha evolucionat i s'ha adaptat als nous temps. Un centro de salud que tiene unos recursos que son médicos de familia, enfermeras, ginecología, un servicio de radiología, las personas que se encargan de la gestión de los usuarios. Entonces yo creo que lo que hemos ganado y lo que hemos mejorado y lo más importante para el usuario es esa cercanía, ese vínculo que nosotros hemos intentado crear. L'alcalde ha explicat que l'any en què es va posar en marxa l'equipament, el 1968, a Granollers també es va obrir el Mercat de Sant Carles i l'Institut, ara Antoni Comella. Un dels motius era el creixement de la població, que de 1960 a 1970 havia passat dels 20.000 als 30.000 habitants. A més, econòmicament, era l'època del desarrollismo, l'etapa final del franquisme, i les ciutats començaven a tenir serveis que fins aleshores no tenien. Hi ha un moment clau per mi, que és quan comencen a aparèixer professionals ben formats i amb les coses molt clares a finals dels 70s. Just a recuperar la democràcia, amb l'impuls de canviar les coses, gent molt jove, metges, metgesses, infermeres, es centren en donar una nova imatge i un nou servei en aquest edifici. I ho fan, amb molt esforç, brallant-se amb molta gent, i aconsegueixen realment un salt endavant en el servei. Entre els objectius de futur, segons el director del CAP, hi ha el de mantenir la proximitat amb els pacients i involucrar-se més en l'activitat comunitària. Pel que fa a millores estructurals, l'edifici s'ha anat reformant, però esperen que alguns aspectes, com l'exterior, es puguin millorar a curt termini.